El Consell Comarcal del Baix Ebre ha enllestit la senyalització interpretativa feta a la Torre de la Candela de l'Aldea que explica la importància i funció de les torres de guaita en el curs inferior de l'Ebre durant l'època medieval. Este projecte, que es complementa amb diversos aparcaments per a bicicletes i senyals indicatives d'accés, forma part de l'habilitació d'esta àrea de lleure com a zona de descans per a cicloturistes que realitzen el recorregut del Camí Natural de l'Ebre GR99 entre Tortosa i la desembocadura de l'Ebre. Una senyalització que ve a completar el projecte de senyalització de torres de guaita d'esta zona. Hi ha una línia a cada torre i, per tant, és molt il·lustratiu el sentit en el qual s'organitzava aquell servei que servia per poder detectar les incursions dels corsaris i de malhechors que poguessin anar en contra dels beneficis dels productes i de les persones d'aquelles terres i d'aquells temps. Estem parlant del segle XII. A hores d'ara estem en la línia de fomentar i molt el turisme d'anar en bicicleta, el turisme familiar, el turisme d'anar a peu, en aquesta línia, i així hem ficat una sèrie de panells interpretatius amb un pressupost d'uns 6.500 euros aproximadament, que ens serveixen també per a conèixer de la magnitud d'aquest projecte i d'aquella utilització. A l'entrada del recinte, un mapa ubica totes les torres medievals de defensa i explica, en català, espanyol i anglès, les característiques d'aquestes construccions. Es tracta de les torres de Burjasènia, Font del Quinto, la Carrova, l'Aldea, l'Oriola i la del Castell d'Amposta. Ja a l'accés a la Torre de la Candela, un altre plafó dona detalls al visitant de la història de la torre aldeana i n'hi ha un tercer que informa de les característiques de la cisterna medieval situada al costat de la torre, descoberta en unes recents excavacions arqueològiques. La inversió ha estat finançada en el marc del conveni de col·laboració de manteniment de la Via Verda i la Via Cicloturística que el Consell Comarcal signa anualment amb el Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona.